A l'any 1987 es va fundar el Banc d'Aliments de Barcelona, el primer banc d'Espanya. Aquest banc va ser una creació d'en Jordi Peix, que era director de Càmeres Agràries de la Generalitat. I, com és lògic, va visitar la Fira Alimentària de París, que és on va veure l'existència del banc francès. Això ho va trobar estupendo i ho va importar a la nostra ciutat. La carta fundacional del Banc dels Aliments està basada en dos principis molt importants. Un, la lluita, el primer, contra el malbaratament alimentari i segon, la lluita contra la fam d'aquí. Això s'ha de fer d'una manera gratuïta i amb una distribució justa i equitativa. El primer banc dels aliments era molt petit, estava gestionat per 18 voluntaris només, i en el primer any es van repartir unes 500 tones. El voluntariat en el Banc d'Aliments és la base i, per tant, quan es va crear i es va fundar, al final era un grup de gent que fa 30 anys es van posar i es van il·lusionar amb aquest projecte. Quan jo vaig entrar al Banc dels Aliments vaig pensar que el projecte era molt bonic, era molt engrescador, però que em semblava que allò duraria poc, perquè en aquells moments l'economia semblava que repuntava cap a bé i em vaig equivocar. Quan jo vaig entrar teníem 15.000 persones i ara ja són prop de 140.000 les que mengen amb l'ajuda del Banc dels Aliments. Hem passat per 4 seus, cada vegada hem millorat les condicions perquè era un repte i era una exigència de la situació perquè la pobresa anava creixent i vam enganxar els anys de la crisi. Per tant, vam tenir de fer tots els esforços possibles per trobar subministrament, per gestionar, per repartir tota aquesta necessitat que hi havia a la província de Barcelona. Malgrat que al començament el Banc de Barcelona distribuïa a tot Catalunya. A l'any següent, Girona ja va fundar la seva seu i després, progressivament, van aparèixer Lleida i Tarragona. Quan arribem a tenir els 4 bancs, hi veiem la conveniència que ens associem amb una federació. La Federació Catalana de Banc d'Aliments neix fa uns 4 o 5 anys i neix com a necessitat, podríem dir, per tenir un interlocutor vàlid davant de l'administració. I anar tot Catalunya, o tots els 4 bancs de Catalunya, Barcelona, Lleida, Girona i Tarragona, davant de l'administració. El voluntariat és la base del Banc d'Aliments, perquè tota aquesta feina que hem estat explicant que fem, al final qui la realitza són voluntaris. I pensem que també dels 239 voluntaris regulars hi ha una part d'ells que estan a les delegacions comarcals. Els delegats que tenim a els diferents territoris o demarcacions és una peça fonamental dins l'engranatge del Banc dels Aliments. Per què? Doncs perquè és el representant institucional a la seva demarcació. Vull dir, és el que té relació amb les entitats. S'encarrega del gran recapte a la comarca. També les relacions amb els ajuntaments, amb les diverses entitats, amb empreses. És a dir, som un puntal bastant important del banc en el territori. La història del Banc dels Aliments no la podríem tancar sense anomenar
la gran parella que van fer en Jordi Peix i l'Antoni Sant Salvador. Hem lograt superar aquest forat com? Gràcies a les donacions de les indústries, gràcies a aportacions de la distribució. Sinó hem d'estar contents com a ciutadans de Catalunya. A més, a cada ciutat, a cada comarca, ha tingut el seu caràcter individual. I junts van ser la parella imparable, que va catapultar el banc on està ara, amb una dimensió social i un reconeixement per part de l'administració molt important. L'any passat a Catalunya hi havia 500.000 persones amb manca d'aliments. Ara n'hi ha quasi 1 milió. Ajudem-los. En aquella època va aparèixer el Gran Recapte. El primer va passar quasi bé desapercebut, va venir de Portugal, el Gran Recapte, i de mica en mica vam anar aprenent tots com preparar un gran recapte, que el veiem tots que es realitza en 2 dies, però té una preparació de 6 mesos. No va ser fins fa uns 4 o 5 anys que el Gran Recapte va fer un gran salt. En aquest moment, el Gran Recapte és un dels aconteixements solidaris més importants que existeixen a Catalunya. L'Antoni Sant Salvador sempre deia que el Banc dels Aliments era el banc que estava esperant quedar-se sense clients, que era el millor que ens podia passar. Malauradament, aquesta esperança de l'Antoni Sant Salvador serà una mica difícil d'aconseguir, perquè la pobresa està molt enquistada. Quan es diu que la pobresa es cronifica i que estem parlant d'uns percentatges del 20% aproximadament de pobresa en la societat, quan el col·lectiu que nosaltres ens estem dirigint pensa que és el 2% de la societat, és a dir, és el conjunt més vulnerable d'aquest col·lectiu. Jo em sembla que el Banc dels Aliments, si no existís, s'hauria d'inventar perquè és una gran eina i de molta necessitat. I que a vegades m'he parat a pensar si aquests moments difícils no ens pot passar a qualsevol de nosaltres.